Tots grans moments són el Cardoner a Manresa i la visió de l'Estorta a l'entrada de Roma. El Cardoner representa el Jaci, o sigui, el Déu en totes les coses, Déu habitant en els elements, en les plantes, en els animals, és a dir, Déu tot en tot. I l'Estorta és l'encara no, aquesta Déu present en totes les coses, alhora en una història en dolor, en una història de fensa. Sant Ignasi empalta el seu peregrinatge en el peregrinatge del Crist a l'arribar a Roma. Quan acaba el seu peregrinatge físic, comença el seu peregrinatge, diguem-ne, místic, o escatològic, que és acompanyar el Crist i a tota la humanitat fins a la fi de la història. Per tant, el ja sí de Déu en tot, Cardoner, l'encara no del Crist portant a creu de la Estorta. Principi de consolació és una paraula, una de les paraules claus de l'espiritualitat ignasiana, que vol dir, una cosa, una certesa que tenia Sant Ignasi, que si una persona fa la voluntat de Déu, és a dir, que és coherent amb si mateixa, que estima els altres, que fa allò que honestament fa el que ha de fer, està en pau, està en consolació. I consolació no vol dir una fàcil alegria, no vol dir un fàcil contentament, sinó vol dir la certesa de que el que fa té sentit i el que fa està unit amb Déu. Aquesta és la consolació ignasiana, fruit de viure descentrat d'un mateix. Bueno, potser en destacaria el conèixer els sis, que és la integració. O sigui, el que fa l'espiritualitat ignasiana no és això o allò altre, sinó això i allò altre. En la integració de l'aparent contradicció és on hi ha de la fecundació. Per tant, vol dir una entrega a la polaritat i alhora un distanciament suficient com per poder-les abraçar en una síntesi superior. Aquesta síntesi superior feta d'una aparent contradicció és justament el que ens fa sortir del tòpic i entrar en la paradoxa. I la paradoxa és les entranyes de la condició humana i les entranyes del cristianisme.